Quin comboi! Algunes de les nostres paraules no tenen traducció. Són úniques, com les nostres fruites. Disfruta de la millor selecció. Varietats úniques com el caqui roig brillant, la magrana mullar o les taronges, conegudes en tot el món perquè som els primers produint i exportant clementines. Som qualitat. Generalitat.